Sant Jordi, la primavera. Enmig de la primavera sona una melodia d'abril que canta la cadernera envoltada de flors mil. Tapissos de colors vesteixen l'horitzó i el cel blavós els inunda d'il·lusió. Els ocells fan festa, saltironejant pel camí, floreix la ginesta, floreix el romaní. Sant Jordi arriba, amb el llebre i la rosa, a les parades una estiba, i als balcons la senyera es posa. Puntellant la sardana, la tenora fa cantarella i a la terra catalana hi esclata la poncella.